Hola! S'acaba quan s'acaba quan no, home, que no s'han no facin per por. No, no et farà. Principi mal, no. El Joan, el Joan, perquè és el Joan, també. Anaven gent de gimnàs, vull dir que eren dos aquelles bestiotes quan anaven gimnàs. Jo em pujava una tia, no, tu has vist que jo ni m'he mogut, eh? Un expert. Van mi peres i ja... No m'ho mirarà. Ja, sí. El blau se n'ha anat, perquè s'ha de marxar.
Mira, ara ja... El reportero gráfico ha sido pillado y fragante. ¡Venga, Lluís! ¿O qué? ¡Ya metelo todo! Jo faig sempre remenat tot. Les truites no em queden mai sense. No? Però bueno. També t'ho menges, eh, que sí? I quan em surten un remenat tot. Ah, bueno, tenen un gira. Ei, ei, ei. Ai, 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 posa. Gira'm el tuit, gira'm el tuit. Gira'm el tuit. El miedo escénico. Ja ho feia tu. Això és com a Jukic que no ho vaig tirar quan s'ha. Agua, el peix. No en tindrem per tot. Ui! Oye, hay pilas. Ah, pues tengo un deseo. Hey, pues ya me voy a montar. Hostia. Hola. Ei, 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 ei
has de cuidar-ho. Tia, m'haig de passar que estava al fars, collons. Oh! Que feia un que hi hagi. Que feia que el que hi hagi. Sí, ara ho deixem. Gràcies. Jugant amb el pau. On has agafat les coses? Aquí està, tranquil, el manet. És la guarderia. És que s'ho passa a tu. Vaig a que hem menjat, vaig a que hem menjat. Que potito. Jo estic passant bé. Queremos comer, comer, comer. $1 million per un cop de llet.
Turons, turons, no sé què, turons. No he vist mai. Hola, hola, mamà. Sí, no, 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 no. Què t'han donat? Això és molt complet. Ara que vull li han donat. No! Va guanyar! No, papa! No, papa! Sí, sí, ja n'he donat quatre. No! El paquet a tothom!